Lluïsa Sallent, pintora i escultora de Ripollet, coneguda com la Lluïsa de la Ferreria. La seva amistat amb artistes com Pere Pruna i Josep Rebull contribueix a despertar la seva vocació artística. Sallent aconsegueix que les seves obres tinguin un toc de modernitat i noucentisme, que fan que les seves figures siguin actuals i, al mateix temps, intemporals. La temàtica de l'obra de Lluïsa Sallent gairebé sempre ha estat centrada en la dona, sobretot en els nus femenins, però tractats d'una manera casta, sensuals, però sense erotisme. Us presentem l'escultura Harmonia. L'escultura de la Lluïsa Sallent és rotunda en volums anatòmics. Tot i la clara vocació al classicisme, Sallent aconsegueix que les seves obres tinguin un toc de modernitat a través de la subtilesa de petits detalls. La seva frase: no són importants les vegades que caus, sinó les que t'aixeques. Sempre que t'aixequis una vegada més de les que caus, és suficient.